l'ermita de Sant Ramon ha acollit un any més la tradicional cantada de corals. Aquesta iniciativa forma part del programa del Festival Altaveu, que es celebra dels dies 5 a 7 de setembre a Sant Boi de Llobregat. Sabeu que des de Sant Boi es fa un, un, un festival que es diu Altaveu i com a precedent d'aquest festival, ja fa des de fa molts anys, eh, es fa doncs, aquesta trobada de Sant Ramon com un altaveu doncs, de tots els pobles d'aquests que estem en el Baix Llobregat i que, i que volem dir alguna cosa a nivell d'art i a nivell de música i sobretot amb aquesta talaia que tenim aquí dalt, que és Sant Ramon. No ho podríem fer d'una altra manera. És un plaer venir, com deia, perquè aquest marc és incomparable. Els paisatges que tenim, eh, la veritat que fan molt agradable aquesta trobada. El públic assistent ha pogut gaudir d'un repertori molt variat en una trobada amb diverses corals, vingudes des de Sant Climent, Sant Boi i Viladecans. Gracias.